Sergi Gallego és llicenciat en Física per la Universitat de València i doctor per la Universitat d'Alacant, amb Premi Extraordinari de Doctorat. Per la seva tesi doctoral va obtenir l'accessi del Premi Justinià Casas d'Investigació en Imatge Òptica, concedit per la Societat Espanyola d'Òptica. En 2001 va començar com a investigador al Departament Interuniversitari d'Òptica de la Universitat d'Alacant per treballar en un projecte d'investigació finançat per el Ministeri de Ciència i Tecnologia. En el marc d'aquest projecte va realitzar la seva tesi doctoral sobre material de registre hologràfic. En 2004 es va incorporar com a professor al Departament de Física, Enginyeria de Sistemes i Teoria del Senyal, en el que des de llavors imparteix classes de física per a estudiants de titulacions tècniques de grau i màster de l'Escola Politècnica Superior. En 2017 va obtenir la plaça de catedràtic de l'Universitat de Física Aplicada, que actualment ocupa. Des de 2016 és director del Departament Mentat i des de 2012 a 2016 va ser el seu secretari. La seva tasca investigadora es desenvolupa en el grup d'Holografia i Processament Òptic, grup d'investigació consolidada des de la Universitat d'Alacant. Ha publicat un gran nombre d'articles en revistes internacionals de reconegut prestigi i ha presentat nombroses comunicacions i ponències en congressos, destacant una desena de ponències convidades en congressos internacionals. Ha realitzat estades d'investigació en universitats de Dublín, Colònia i Dresden. Ha dirigit nombrosos treballs de fi de grau i de màster, així com tres tesis doctorals. Ha sigut també investigador principal de projectes finançats pel Ministeri de Ciència i Innovació i per la Generalitat Valenciana. És coinventor de dues patents i forma part del Consell Editorial de Revistes Científiques. A més, pertany a diverses societats científiques nacionals i internacionals, com la Reial Societat Espanyola de Física, junta de govern de la qual va ser president a la secció local d'Alacant, la Societat Espanyola d'Òptica, la Societat Espanyola Europea d'Òptica, la Societat Internacional per l'Òptica i la Fotònica, de la qual va ser triat en 2020 membre fellow en reconeixement als seus assoliments en holografia i en moduladors espacials de la llum de cristall líquid. Al costat d'aquesta àmplia tasca docent investigadora també ha desenvolupat nombroses activitats de divulgació científica. A més de ser l'editor del llibre que avui es presenta, cal destacar l'organització de l'exposició itinerant 2015, Any Internacional de la Llum, i del cicle de conferències associat que durant 2015 va recórrer la província d'Alacant, així com la impartició de conferències com la titulada Dones amb llum pròpia, Dons, Ciència i Llum, el passat mes de març. Bé, després d'aquesta introducció acadèmica i professional, segurament que qui no conega Sergi pot s'imagina que és una espècie de Sheldon Cooper en trenes, un poc hippie, i que parla molt a pressa i pensa molt a pressa i a vegades per això no se li entén. Quan em van acomanar la presentació, jo dic, a parlar de Sergi, va, molt fàcil. I després anàvem passant els dies i dic, què dic? Igual no és tan fàcil. D'una banda, tots els que coneixem tenim clar que és professor, que és molt bo en el que fa, que té un talent especial per a les ciències, però en realitat, la realitat és que poca gent sap o entén el que realment es dedica. No? Recordo un any en festes, ara que acabo de veure a Manu per ahí, que ens cachotejàvem d'ell, que tu sempre estàs investigant, tu dius que estàs investigant. I Manu li diu, però has averiguat alguna cosa? Tant que investigui. No, però és que sí que averigua alguna cosa. No, darrere de la broma n'hi havia un to de incomprensió i fins i tot d'indignació, no? de la gent que necessita veure resultats tangibles en la vida quotidiana o una tasca que igual silenciosa, no? I lenta. Segurament jo no sóc la persona més indicada per a presentar un llibre de física perquè no tinc ni idea. I si m'hagueren dit a mi que Sergi tenia que presentar alguna cosa meva
potser no l'entenem bé, no? Que els dos saben que la feina que fem és algo que la gent sol valorar i apreciar, però en realitat sabem que no ho entenem molt bé, de què va el tema. Jo el vaig conèixer quan ell devia tindre 18 o 10 anys. Jo em recordo que em mirava en l'admiració, respecte o desconfiança que algú que té 14 o 15 anys demostra que va algú major. I ell suposa que en mi va veure algú igual de bascós que li aguantava el ritme. Joder, no cuida. Que igual li aguantava el ritme i a voltes li aguantava. I... bueno, és una persona, el que coneixem, sabem que és una persona molt culta, que és una enamorada de la vida, de moltes coses, de la literatura, de la gastronomia, encanta el camp, la natura, les reunions familiars i amb amics, i no acaba moltes voltes de quadrar la imatge de científic, no? Perquè en realitat és més de poble que de les Oliveres. I sí, jo crec que la tasca investigadora la porta a la quotidianitat, a l'extrem, perquè m'encanta buscar coses. Tot el que tu vas buscar, ho busques. Si rebuscar, recolectar, pescar o caçar, i ho troba. Una volta em va fer anar a Girona en avió a buscar bolets. I bueno, per a mi sempre ha sigut un exemple de lluita i esforç, i he après moltes coses d'ell. Com diria ma abuela, no se li queda res per fer. Sempre sembla que va una passa per davant, no? Si busques caracol o bolets, tu portes la cistella mitja i ell no. Si vas a bussejar, ella pesca dos pols i tu res. Si vas en bicicleta, dius, puja d'un port i dius, després d'una hora se n'ha tornat al cap. I el gira i apareix en el cap. La rebota diu. Bueno, és un amic molt atent, molt amic i dels seus amics, i estima molt la seva família, i sempre apareix en una maleta en qualsevol lloc que estigui vivint, fet-te matinar cada dia i sentir la veritat. I seguidament li passa la paraula a la persona més indicada per parlar del llibre, que és el propi autor. És una obra divulgativa que per a tots els públics, que pretén oferir respostes a la pregunta de com determina la llum el món en què vivim. A vos ho fas anar, això? Sí, això va. Sí, va. Ah, m'ha anat a Pedrera. Que el cable està... no toquem res més, quedi quiet. La veritat que ha sigut una sorpresa aquesta presentació. Jo, quan vaig veure el cartell, ostres, jo no tinc presentador. I estic estimat, i no em pregunta tampoc. La veritat que m'ha fet una gran il·lusió que ha dit Jaume que estigui aquí, que ha tingut l'Almeria, a presentar-me i a veure una cosa, ostres, que queda molt acabarat. Intentaré parlar l'Ai, precisament parlem amb la pressa i se m'entén poc. Què és això? Preferixes a tal? No, jo estic aquí. Escolteu bé? Sí, jo estic aquí. Molt bé, la presentació ha sigut xula, la veritat és que la part primera hi mantinc d'on ha tret, la part segona en personal, la veritat, vam arribar dins. Intentarem fer entendre el poquet que va al llibre i contar un poc el llibre dins de la col·lecció Lurdit. En primer lloc, vull agrair molt la presència aquí. Com ha dit, parlem de física, parlem de més coses en aquest llibre, parlem d'història, de biologia, és un llibre que és prou transversal. Però moltes vegades la física, doncs parlem de física i ja tenen malament, no? I dius, aquí és raro, no? Tinc friqui, està aquí contant-me coses que no entendré res. I és un dels problemes que hi ha. De fet, la col·lecció Lurdit és una col·lecció de la Universitat d'Alacant. Coneixeu alguns llibres, no sé si aquí heu fet alguna presentació, no sé si tant de valencianes, o potser, o de bolets, no sé, diferents tipus de llibres.
La veritat és que la idea de l'ordit, l'ordit és aquestes esteles, no? Aquestes fils llargs. La idea és connectar, diguem-ne, el coneixement que es té a la Universitat d'Alacant amb el poble, val? Perquè al final, si el coneixement està molt separat del poble, doncs mirem la ciència en general o el coneixement com algo estrany, inclús com algo agressiu a nosaltres. I aquest tipus de desconfiança cap a la ciència, o en les vacunes, en històries, i crec que és important, no? que estiguin units un mateix teixit, universitat i poble, al final és important. Si mirem un poc les col·leccions, doncs mirem que hi ha les Estores de l'Horta, que està escrit per Enric, que va ser mestre aquí a Castalla alguns anys, Bolets, la Via Augusta, la Font Roja, la Alcúdia, que va trobar la Dama d'Ells, Plantes Valencianes, i si mireu la col·lecció són tots llibres d'història o d'endobotànica, no? Per què? Doncs perquè l'endobotànica és algo que hem tingut en la cultura, no? La cultura de les plantes, és algo que tenim des de lluny, que és de lluny, tenim molt arrelat amb nosaltres. I la història igual, no? D'on venim, està, és algo que toca molt la fibra. Llibres de tecnologia, per exemple, no n'hi ha cap. Hi ha més de 30 o 40 números de l'ordit. Això demostra la dificultat i la tasca que quan el director de la divulgació de la universitat va venir a mi, perquè jo era un llibre, de tecnologia i física i bueno, com el farien, no? Buscarem un tema, era complicat, perquè la divulgació en física es té la reduïda a camps molt xicotets de gent. Això s'ha passat. No tenim una formació moltes vegades, tenim por, en matemàtiques, els alumnes en general tenen mal fons en les matemàtiques, i és complicat. Però la i de fet, és que es diuen STEMs, no? Ve de l'acrònim de l'anglès, de ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. És complicat que tinguin un seguiment social moderat, no jo deia massiu, moderat. Clar que series com Ivan Zeuri han fet molt per la física, trobo que han apropat la física al poble, però és complicat i sobretot és una zona de coneixement on, per exemple, està molt masculinitzada, hi ha molt poques dones. I és un hàndicap que hem d'intentar resoldre, no? O sigui, les dones es tiren més a coses de salut o d'educació, però menys a temes científics. I com dic, ho intentarem resoldre perquè és important. Avui en dia, divulgació científica, clar, tenim de tot, perquè internet hi ha de tot. Hi ha pàgines com naukas.com i el problema és que tenim tanta informació que carrevellar-ho jo bé i destriar què és important, què està al meu nivell i què no vaig entendre és complicat de vegades. El problema que tenim ara en internet és que tenim massa informació al nostre abast. Hi ha alguns divulgadors famosos, com aquests que hi ha la foto, que és Carl Sagan, de Cosmos, Stephen Hawking, coneixereu, no? Perquè també, com era, tenia la caiguda de Rhodes, que parlava d'aquella manera, doncs tenien també, tot el món coneixia, encara que molta gent no sabia realment de què parlava, no? O Isaac Asimov, no? La ciència ficció també ha fet molt per transmetre els nostres coneixements a la societat en general. Com heu vist, en tot moment, no? Jo també ara pues, hi ha un esforç important en què les dones, per civilitzar el treball de les dones en aquesta branca de coneixement, perquè al final també de xiquetes necessiten models, no? Models de voler que d'elles són capaces de fer matemàtiques, de física, de fer coses falses. Naturalment hi ha diferents iniciatives en aquest sentit. Bueno, aquí és un altre divulgador molt famós, que és Ted Feynman. I clar, li explicava un poc que és un avió d'internet, i que són molt fàcils de llegir per qualsevol públic, com física de la societat, que encara avui en dia tot el procés que hi ha també de desconfiança, que tenen molta qualitat, que fa 30 o 40 anys s'han escrits, són molt fàcils de llegir. Els llibres de Feynman són realment molt assequibles. I la física, la ciència, la tecnologia és avorrida, és difícil, doncs pot ser difícil, clar. Aprofundir en qualsevol cosa, en filologia, és superdifícil, al final. Però no, no és tan difícil, pot arribar a totes les bandes. Jo dic que és important, perquè al final, el que som el poble i la ciència que està lluny de nosaltres, al final ven coses rares, ven coses belles, ven allí, ho creiem, jo què sé, confabulacions, ven que s'estan prenent el pèl, però avui en dia és que la tecnologia tenim les altres bandes. Aquí tenim tecnologia, en el mòbil tenim la tecnologia brutal, l'intel·ligència artificial es mostra quan entrem a Netflix o a Filmin quines serien companyies dels nostres gustos,
quan entrem a Facebook ens deixen els anuncis que són... O sigui, tot això està controlat per algoritmes matemàtics, això és matemàtiques. Val? Són matemàtiques. Avui en dia, quasi, o sigui, com sempre, els algoritmes busquen coses que reforcen, són tot matemàtiques i tot intel·ligència artificial, no? Quan també està la física. L'educació hi ha molta i bona, en aquest estat, està la revista de física, que és la física, i està la revista Mètode, que porta Martí Domínguez, que és de molt alta qualitat. O sigui, la revista Mètode, Martí Domínguez sí que he vist un parell de fotos per aquí, en cas seu és meravelloses novel·les, i la revista Mètode té un nivell alt i és molt accessible per a tots. Jo la recomano que presenten tots els instituts, tots els col·legis, i la revista Mètode. Hi ha coses molt interessants. A mi cada any, com a físic, el tio Jaume, un taller em pregunta, tu què fas, no? Allí física, a la universitat, què fas? A què te dediques? Què investigues? I no feu res, què feu? Però em pregunto tots els anys el de les avionetes, no? La revista Mètode hi ha sobre monogràfics sobre pseudociències, parla que deien ser avionetes, és mentira. Però bueno, aquí en mi casa una avionetes tots els dies. Vull dir, estic en ras, en volat, però la cooperativa de la Vela em pregunta, i això què guany? No tindrem collita perquè està molt, molt sé, està molt, un poc, molta sequetat, no plou, perquè hi havia el dimoni de moltes menys avionetes i no m'ho plau. Claro, aquí vaig identificar perquè això és mentira, no? O sigui, no és possible, que avui tenen controlar el temps d'una manera tan precisa, no? Que proverà o no proverà quan vulguem, en aquest sentit. I, bueno, i explica aquestes coses de les pseudociències prou bé i vol dir que és important per això, no? Perquè avui dia estem patint bulos per l'altre i al final és normal, a mi passa el tot el WhatsApp, amics, familiars, algunes coses que diuen, no, que no, pues el cotxe té remissió, no sé què, no sé quanto, i ja, ostres, ni ens ho creiem. Però estem pas decidir que triaríem la llum, perquè la meva investigació està relacionada amb el Jaume en holografia, en materials òptics, en fotònica, i ahir he de buscar un equip bo, és a dir, jo vaig buscar un equip de Champions League, ahí en la foto, val? Perquè un equip de Champions League, buscant també visibilitat femenina i buscant també no sols experts, sinó grans divulgadors. Sempre hi ha el grup de Brendes, que és premi a l'educació física de tot l'estat. I està Martín Cantarino, que sempre que coneixeu perquè ha fet l'estudi de Robert, perquè ha vingut aquí de les xerrades, en Dani Climent. I bé, hi ha diferents experts, són 15 capítols, jo n'he fet 3, 15 capítols, altres de revisar, d'estar, per exemple, en algun seria ajudar també a fer-lo un poc, a donar consells, però bé, és la tasca de l'editor. I això era la idea, no? Veure la llum és justament transversal. I la idea és que, jo l'he pogut trobar també en castellà que en valencià, i la idea és que la llum vertebra moltes coses. La llum, la vista és el sentit més important. Inclús podria haver hagut un capítol de lingüística, perquè el 60% dels verbs en català, en valencià o en qualsevol llengua romànica o en el món que és semblant al final, quan parlen de sentit, el 60% dels verbs parlen de la vista. La vista és el nostre sentit més important. Mentre per fulls, no? Mentre per fulls. I això vol dir que el tacte, el sabor, a l'oïda, la resta, no? O sigui, tot es senta per fulls. O sigui, és el sentit que més arriba al cor. Més directament. Però que la transversa, l'art, la vida, diguem-ne que les plantes absorbeixen la llum solar i a partir d'això tenim l'ecosistema que tenim, l'ecosfera de tenir la llum, 100%. L'art, els pintors plasmant la llum, els arquitectes, com està aquí Enric, treballar la llum, com una llum li dona un caràcter a un espai o un altre, també ha sigut moltes revolucions, com les tècniques constructives han anat evolucionant, no? La idea és que, bueno, veure que està investigant la Universitat d'Alacant relativament en la llum i plasmar en aquest llibre a un nivell molt bàsic. Que qualsevol persona que sàpiga llibre i escriure, que té una educació bàsica, pugui entendre el llibre, aquesta és la idea. També en l'art, en la ciència ficció, en l'entreteniment, la llum té un paper important, però la llum no sempre és bona. Bueno, culturalment també pot haver un paper de la llum en la religió, és el que Déu va fer la llum, va donar compte que era bona, no? Però la llum no sempre és bona. La llum tenim aquí, per exemple, la contaminació lumínica, val? Vaig adaptar-me. Una cosa multidisciplinària, que té la contaminació lumínica, val? Que afecta animals,
Val? És afecta a nosaltres, les persones estan preparades perquè dependríem de la nit. Però avui dia vivim quasi més per la nit que per el dia. I és un fet que també es tractarà en el llibre. Per exemple, la radiació ultraviolada, que és quan la capa d'ozó presenta forats, no? Que es protegeix, concretament el tenen en capa d'ozó i la radiació ultraviolada. I és una radiació molt potent i que és cancerígena per a nosaltres. A tota la llum, doncs no és pur. Bé, comencem amb el primer capítol d'introducció i parlo jo de la transversalitat de la llum. El primer capítol, que jo crec que és molt adient, inclús, per al Centre Cultural Castellut, parla de, en els temples, en la divinitat, no? La llum s'utilitzava de la divinitat a Déu, pues, com alineacions solars tenen que veure en temples, no? O sigui, sempre parlem de Mayer, no? Que coneixien els estels molt bé, però no s'ha passat que no els coneixin molt bé. Aquí tots coneixeu aquest arc, no? El que és això, no? Què és? Un àguila, no? A Santa Llúcia, i sabeu que l'Església s'ha col·locat a Llúcia on es té l'alineació de Santa Llúcia. També hi ha diferents mites, per això es parla de mites, no? Perquè de que aquest dia, com que tu no som més fèrtils, no? I quan fas l'amor aquest dia, pots tenir possibilitat de procrear. I no sol els cristians, perquè abans, a través de la Iglesia, hi ha també àrabs, no? Ja coneixien aquesta alineació. Este de capítol ha fet de Don Iborra, i ha fet algunes d'aquestes mesures, que és una persona d'aquestes coses d'astrofísica i història, no? De conjunta, este també el coneixereu, pot ser, la Vall de Gallinera, i justament del dia de Sant Francesc, val? Que és el 4 d'octubre, s'alinearon estava el convent de Sant Francesc. Val? Tras que no t'acaba fora d'ada, sabeu que és un país, nosaltres, de coses fora d'ades, val? I tenim prou, que canvia de la nostra terra, i justament ja havíem fet el convent on, sabeu que aquesta és equinocial, una alineació equinocial, una alineació que és un solstici, que és a l'hivern, val? El desembre o el juny, que és l'hivern, i és equinocial. Per tant, l'equinocial també és el 9 de març, és a dir, quan és equinoci, doncs té dues alineacions, una primavera i tant de tot. Val? Quan és en hivern, en l'estiu, no veniam. Sabeu que aquesta que també la coneixeu, com veurem, val? Sant Antoni, de 7 de gener, val? Entra la llum per fora de l'Iglésia i il·lumina la cara del sant. Val? És a dir, deixem-se de lluitar, no? Déu és la llum, és la vida, i bueno, aquest primer capítol, però no només és cristià, els romans, el Lucentum, també parlen d'alineacions. Aquí es demostra com el justici d'hivern entrava la llum per aquí i reflectia igual la llum de la justici d'hivern, el Lucentum. I a més de la reina passa igual, en Campello. I bé, parla tot això i després anem, diguem, el llibre més enfocat als cibers. També hi ha l'alineacions de Venus, de la Lluna, val? Temps dedicat a Venus, però aquí centrem en el Sol, per la temàtica del llibre. Aquesta és el col·latíber de la Madalleta, en la vila, i és equinocial també, és alinear el llibre del millor, el sol. I està demostrat en aquest llibre, es propugna aquesta hipòtesi, que els cibers només feien rituals en les coves que tenien les alineacions. En altres coves podien dormir, podien menjar, però no feien rituals. Rituals es determinen per la ceràmica. Aquí al costat tenim també, les excursions que podem fer en el centre de visitantes, la comissió també la trobada amb Meda, Sant Romí i Ibi, val? I la mental guarno, a l'esquerra. Doncs ahir, en solstici d'hivern, se produeix aquesta alineació, val? I és més, ahir hi ha en Carcó, està molt esfoliada la cova, fàcilment no troba ossos, ceràmica per allí, perquè fem un ritual, una cova de cova, que Federo ha estudiat prou, crec. I justament hi ha una T dibuixada en la pedra, tallada en la pedra. Això té que quedar un poquet per un pam per davall de la imatge del sol. Però si tenim en compte que hi ha un assentament neolític inclús allí, es pot demostrar que la precisió de la terra té un moment de precisió, és a dir, com una trompa. I aquest període de precisió dura 27.000 anys, per poca cosa. Hi ha problemes, si tu fiques com seria la posició del Sol fa 4.500 anys, fa 4.500 anys, aquesta ombra del Sol cau just en la T. Això té que ja marcada en la roca. Comença l'entrada i en la roca. La corba és prou gran. L'entrada és xicoteta, però aquí pot plantar-se un i tot.
I de fet inclús va trobar allí Dani, seguint aquestes poses de la llum, va trobar un braçalet de bronze l'any passat, fa dos anys, que va portar al Museu del Coll. Seguint aquestes pistes que ens donen la llum. El segon capítol és una mena de quadern per a saber mirar el cel, val, d'astronomia. I es centrem en el cel a la cantina, és a dir, en el nostre cel. Sud País Valencià. Aquests són uns tipus de diagrames on tu aquí fiques la data que vols i veus quines constel·lacions estàs veient. Aquí un poquet enfocat, en el que no és el millor, que la funció no és la millor. Aquest és el cel d'hivern, parlem un poc també dels sol d'otos, i com hem de fer per a mirar el cel, i parla d'aixos mites, no? Que ja des dels grecs estan ahí els signes del zodiac, aquí es poden veure a l'hivern, es poden veure Orion, i aquí estan els bessons, val? Tot el que veiem a l'hivern, i clar, diferent, parla d'aixes mitologies, de com se val el cel, a l'hivern es pot diferent, i parla un poc per exemple aquesta escorpí aquí baix, no ho vam saber, i parla de com parlava que escorpí li va punxar, li va acabar el fibló a Orion, i per així va quedar una patada i va tirar allà la punta de la bóveda celeste, i en alguns països el escorpí no es veu, de l'exterior nord. També depèn molt del cel diferent aquí que el que veu en el sofalià. Parlem d'això, de com se va el cel, de les mites, i de poc també de la contaminació lumínica, de com afecta això a l'observació, i parlem de quins llocs dins d'Alacant que són millors per mirar el cel. El segon capítol de Martí Cantarino parla un poc de què dimonis és la vida i si la vida té que veure la llum i com té que veure la llum. Tot pensem que la vida té que veure la llum, però l'inici de la línia no té per què estar lligada a la llum. Això és important saber. Òbviament, totes les plantes diuen la llum. La vida és el primer de definir, no? Què és la vida? Doncs la vida és processar energia i informació, processar produir i metabolitzar, l'energia. Això ho entenc científicament com què és la vida. Clar, hi ha dues teories de com va iniciar la vida. Una són aquestes fumaroles blanques que estan en el fons de l'oceà, ahir no hi ha llum. L'altra teoria, ahir és capaç d'utilitzar compostos orgànics, que són els precursors de la vida. Altra forma de la vida és en superfície, radiació ultraviolada, que arriba a l'aigua en ausència d'oxigen, és molt important perquè sempre és en ausència d'oxigen, es generen aquests compostos orgànics. A més, destacar que tinc que robar la llum en l'origen de la vida, és que la llum, en la vida en sigui la principal llum, i se va adaptar a ella i la pot divisar, perquè és la seva principal energia de la majoria de tipus de vida. I a partir d'ahí, se generen primeres cèl·lules, bacteris, que generen la fotosíntesi. La fotosíntesi sap el que s'utilitza la llum. La llum del sol, per generar matèria orgànica, per les plantes, però aquesta és una manera molt més primitiva. I després, tots els animals ens hem acomodat a viure un poc com va la vida. Aquí, els animals veuen de diferent manera. Tenen propietats increïbles. Per exemple, les galeres, el tipus de mantis aquàtiques, on cal assegurar la polarització de la llum, és a dir, i quin pla s'ha viure en la llum. Un dels projectes que ara estic fent, d'investigació, és reproduir els sistemes visuals d'alguns animals que tenen propietats importants per traslladar-los a canvis, per exemple. Alguns tipus de mosques són capaços de veure moviments molt ràpids, que el nostre ull no és capaç, o que els canvis actuals no són capaços d'endivinar. Després tenim presents d'animals, en el cas, que són capaços de veure la nit. Això veu una capa de reflectors que tenen allí, que diu Tapio Lucentium, i aquestes reflexions el que fa que nosaltres mengem un gat o una rabosa per la nit, què li passa als ulls? Li brilla. Perquè el poquet de llum concentra llum, confronta els nits en la retina. I per això brillen els ulls dels tipus d'animals, que són capaços de veure la nit. Hi ha altres animals com els conills que veuen la nit però no brillen els ulls, perquè tenen altres sistemes per a poder veure la nit. Els conills veuen de lluny, però de prou no veuen la nit. Veuen des del cel llarg. Després les mosques, abelles, etc. Els projectes que estic fent,
des, per diversos sistemes artificials. El segon capítol parla de com veiem els humans, no? Que els distintos tipus de fotoreceptors a la retina són els cons i els bastons que estan allà al fons. Els cons tenen dos tipus de cons, uns que tenen colors i funcionen quan la luminositat és alta. I els bastons funcionen en base a quantitats de llum i per això diuen que el granito del gas són marrons, en castellà tots els bastons són palos, no? És a dir, perquè per a mi no hi ha colors. Ah, si hi ha poca llum, el color se perd. Treballem en els bastons. Bueno, també parlem de la visió binocular. Tenim dos ulls. Això és important, perquè els de dos ulls ens ajuda més a fer distàncies. Val? Això té que veure en la fase de la llum. La llum pot ser una ona, i si està, una fase està, està dalt o està baix. No? Una pot estar dalt, però és la fase d'una ona. I tenir dos ulls, la diferència de el que veu un i l'altre ull, el cervell processa en l'ordinador i diu, ostres, això està a un metre, a dos, a tres. Això està aproximant-se a una velocitat o a una altra. Val? Si eres tort, com el meu avi, el meu abuelo, no pots jugar a pilota, perquè no saps. Si la pilota ja pressa, ja falla. Val? El mateix passa amb la vida. A mi són unes acústiques, són un poc diferents, són altres tipus d'inclinals, però si, no, si perdem l'oïdor d'un costat, no sabem d'on està inclinant-nos. Val? O sigui, escoltarem el so, però no sabem d'on ve el so. Aquí hi ha un exercici que és ficar un llapis aquí enmig, i tu mires el llapis, i quan l'apropes als ulls, veus que per l'altre se fica la gàbia o que els punts s'uneixen. Val? Un tipus de veure com canvia la seva visió binocular. Val? Lluitar i per parlar de la gàbia. El segon capítol parla dels colors, dels cons, com he dit, tenim tres tipus de receptors, uns viuen les zones curtes, el blau, altres els vermells, no hi ha una llarga, i altres els verds. Ninguna persona veiem igual els colors. Val? Cada un tenim els cons un poquet separats. Que se passen per estadístiques i diuen, bueno, l'observador mitjà està aquí. Si hi ha problemes, sentim que té molt desplaçats els cons, inclús que el verd i el vermell, per exemple, arriben a ser quasi el mateix. Doncs són el que diuen anòmals cromàtics, o normalment dit de daltònics, no? Hi ha diferents tipus, perquè també pot ser que este con estigui en este, diferent, val? I veuen diferents els colors. Si tinguem la gamma de colors, explica un poc què veuen uns, què veuen els altres, val? Perquè veuen colors, però no veuen igual els colors. Hi ha alguns colors confundíssim, no? I si jo soc, soc daltònic, val? I alguns verds i alguns vermells, doncs, és adjusto. Hi ha unes ulleres que han tret ara que diuen que poden provar el daltonisme, òbviament és una fake news, és el que es diu. L'únic que fan, aquests són dos, aquí seria tot el mapa de colors, tota la paleta de colors estaria aquí. I en blau i en vermell serien els colors que veu una persona amb aquest tipus de patologia i el vermell és quan li posa les ulleres. No veu més allà d'aquesta àrea, això no ho veu mai, aquest color, però veu diferents colors. Però no, no augmenta, no curen la... En el segon capítol parlem d'alguns efectes òptics quotidians. Diguem-ne que parlem de, doncs, parlem de mites, enigmes, alguns tipus d'enigmes. Parlem un poc de la reflexió, i la reflexió ja que d'eclipse, croàcia, i òbviament la reflexió, l'aigua sobre va ser el primer espill que va tindre l'ésser humà, no? El primer es va veure un a la cara, perquè no s'havia pulit metall encara, però quan anava a retrasar el riu o a la mar, es veia en la cara, no? Mira la cara dels altres, però quan no veies. I va, comença tot això de l'estètica. Bé, parlem també de què passa que en la llum quan canvia de l'aire que sent de l'aigua, sembla, no? Canvia la seva velocitat i pues, sembla que s'ha trencat, les coses es doblen, no? Són coses que hi ha animals que tenen molt interioritzat, val? Una gavina quan pesca i ella està comptant això en el seu cervell. Quan estira per un peix, ja sap on està el peix, ja. Que aquesta vela en un altre lloc, no està ahí. O algunes persones que la Polinèsia on passen els llances, el peix també s'ha de tirar-li. Això canvia depenent de la profunditat que té el peix. Val? Però vostès de cada quan encara hi ha aquesta sombra. També això fa que vegi com bussegem i les coses més grans. No? Quan bussegues, doncs veus un pol i és grandíssim. Doncs per fora de l'aigua i és més sòlid. Les reflexions, també quan són superfícies que no són planes, doncs pues, deformen la imatge. En el museu de ciència és molt típic, no? De fer bromes, no? Deixin el cap gros, les cames curtes, etc. Parlem un poc d'això.
un efecte molt xulo que aquí es pot apreciar quan el mar està prou més calent que l'aire. Això de mi, a l'hivern, és el Fata Morgana. Fata Morgana és la sensació que el paisatge està volant, però no està volant, és un efecte òptic. Què passa? Perquè la diferència de densitat de l'aire fa que els rajos es corren. Llavors la sensació és que venen de dalt. Però el que han fet és que el raig que venia així s'atira cap avall, doncs millor que ven l'objecte allà dalt. Este, per exemple, és a Barcelona, i aquesta és l'illa d'Eivissa, vista des del Montbó, val? Un dia de gener. Ahir pues, està fent prou fred, el mar està prou calent, encara, està a 14 o 15 graus, encara no tens 12 graus, que és de fred, i semblava que l'illa està alçada i també s'ha de presentar un poc allargats. Vaig fer un mirall, no? Típic del desert, que presenta l'illa aigua, s'ha de a casa, i bueno, simplement veieu que és la que hi ha aigua en el coix i no s'obre, però no, això és la calor. Graus i la falta molt més calent, passa el mateix, la densitat de l'aire canvia, els ratxos de llum se corben, però no sé de quina de què està ballant. Un altre efecte molt xulo, aquesta foto del Meridor, d'ahí de la Font Roja, és l'efecte Blocken, val? Que és una muntanya alemanya, l'anomena Goethe en Faust, i veieu aquí és una ombra de l'homenet, és la teva ombra projectada, i té com un halo groc. Això fa que quan hi ha boira, la teva imatge, les xicotigües que hi ha, se difracta, és a dir, la ona es cava a tots els costats. I queda una ombra grandíssima, una gran però deformada, i llavors quan l'úvol se mou o canvia la densitat, fa moviment molt brusco, sembla que sigui un espectre, no? Un fantasma. I si em mirem a la serra i està així, doncs pega un poc el sol allà davant dels núvols, hi ha boira a dalt, doncs aquesta foto està feta i la font roja. Una altra cosa xula que trobo és el pareli. No? El pareli és quan la llum del sol, a la fase de la lluna, no és la fase del sol, es difracta pels cristalls de gel que hi ha, val? És la forma que tenen els flocs de neu. Val? Pues, té que veure aquí un altre punt de llum i un altre punt de llum aquí, i se n'ha uns graus determinats, val? Que té que veure l'estructura cristal·lina de l'aigua congelada. Aquí hi va haver una altra foto de la Romana, crec que era, però no aconseguí jo fer aquesta foto si en castellà. Per tant, no. Aquest tema no parla en el llibre, però us el conte. El parell. Aquí sí que veieu com en el llibre dintre el castellà, en les fotos de l'exterior, doncs castellà és la vostra problema, el demà. I és el Sant Martí. Com sabeu, la descomposició de llum blanca, com hem dit, la llum canvia la velocitat per entrar en l'aigua, quan passa allà sol i passa per mig de gotes d'aigua, cada color i sent la direcció. I us donem un compte, si hi ha prou llum, hi ha una parte aquí i una altra aquí, que és el secundari, on els colors estan invertits. Perquè és una cosa de llum que ells i l'altra la segona reflexió, per tant s'invertix. Si hi hagués aigua a davall, aquí que sempre hi ha molta aigua, i el reflex de l'altre Sant Martí en l'aigua, podem veure a Sant Martí triples o quatre. Val? També em digui un poc per què el cel veiem blau, i això és perquè, diguem-ne, la longitud d'ona més curta, la blava, se li fon més. Quan tenim aquí la Terra i la llum arriba aquí perpendicular, a tant de la superfície se veu tot blau. També parlem un poc del color dels núvols, no? Com el color dels núvols influeix també la densitat que tindrà el núvol, etcètera, que tindrà cargats d'aigua. Quan la llum entra de manera obliqua, travessa molta més llum de l'atmosfera. La llum blava se difon tant que se perd, que no arriba. I per tant queda el color vermells, blau, vermells ataronjats, i sobretot això passa quan algú fa prou el ponent, o va fer el ponent que deixa prou net a l'atmosfera i se veu més per claritat d'aquestes efectes. No? És un alba, la Campella, el Sevilla de Benidorm, la Serra Pelada, i aquesta és una situació. Doncs bé, això passa per què, no? Perquè agafem aquest tipus d'efectes. En el segon capítol expliquem alguns efectes d'instruments senzills, la càmera de fotos, el microscopi, la lupa, com funcionen un poc, i anem ficant-nos més en tecnologia, hi ha l'estat natural, que atrau més a més gent, i ja expliquem que el llibre va ficant-se per camins un poquet més tecnològic, que no és molt complicat, però bé,
aquí tenim un tipus de telescopis. És un telescopi que diu Galileu de Kepler, i són dos lents, una lent d'aquí, convergent, i una divergent d'aquí. I aquest és un telescopi de Newton i té espill. Un espill aquí còncau i aquí altres dos, que deixen aquí, aquí i amplien de la vora de les estel·les. Els espills són més grossos, de temps més fin. Diu, a què va d'això? Diu, no, perquè us conté un acudit, no sé si l'entendreu, on hi ha dos extraterrestres, va, que estan mirant, aquí li diu, este aquí, un telescopi de Galileu, i hòstia, mira, aquí sembla que és un vampir, millor no atribuir-lo a este tio, va, que és un vampir. I l'altre li diu, quin vampir? Un l'entén? Quin tio, no? Quin tio? Claro, no, ell no el veu, per què no el veu? Perquè el vampir no reflecteix en els espills. I està mirant en un telescopi de Newton. No pot veure'l. És un xiste de físic. És un xiste de físic, però que... Però està elaborat. No digo que no està elaborat. Val? Bé, en el següent capítol parla, que també es refereix un poc, de l'energia. No? L'energia és un tema prou d'actualitat. Per lo cara que està ara, l'energia, i per Castell, no? Per aquestes temes de sistema corrent solar, d'especulació... Òbviament, on hi ha diners, sempre és la pirateria. En fi, parlem d'un tema més científic, no entrem en altres tipus de connotacions, o en un tipus de linternes que sabeu que després de la roleta no necessitem una bateria, no necessitem piles, val? Que la carregues, mata sempre. Parlem, per exemple, de la fotovoltaica fototèrmica, de com ha evolucionat un poc. Aquí parlem d'uns projectes com aquest, és una cuina portàtil. Té una cel·la fotovoltaica per a un electrodomèstic. I aquí hem mostrat que és un espill. Val? Que encendre la llum, tu fiques l'olla allí i te va calfant l'olla. Val? Pots cuinar, podem fer llentilles, inclús una olleta. No hi ha cap problema. I va guanyar un premi al disseny, val? Que és sostenible i la pot portar en bici. De les plantes pues, no parlem molt, parlem un poc de la política, com ha afectat i com ara pues, l'impost al sol pues, ha obert el camí no? Pues, que facin Espanya en els últims dos anys a multiplicar per 5 no? La plantació solar. Val? Estaven a Anglaterra, Alemanya continua encapçalant, Espanya era el país que s'ha reduït de tota la Unió Europea, el 10, tenim tot el que tenim, i actualment s'ha disparat. I ara estem crec, quarts, val? Per què? Perquè s'ha d'impost al sol i han vist ahir la llum, com ha dit, moltes empreses, però totes grans. Parlem un poc de la llum artificial, de com nosaltres bé que érem animals lliurs, que no vam conèixer el foc, però poc més. Per aquí a l'Altamira hi ha les primeres làmpades, no? En greix animal, es cremava dins de pedres, o dins de banyes d'animals, etc. per un poc de com ha evolucionat, pensat per el consum, no? La tecnologia LED, doncs consumim més de 10 voltes menys que les 50% que teníem abans. Aquí estem fent un estalvi d'energia de 10 voltes. Parlem un poc també de la contaminació, que com hem dit afecta els animals, i al final totes aquestes farules que estan apuntant cap a dalt, estem perdent la llum, no interessa. És que les farules apunten cap a baix. Però encara tenim farules, moltes en el pol o tal, d'aquestes típiques, que la llum és per les bandes. Si fiques un espill dalt, per la lluita de l'incidència cap a baix. I tampoc cal il·luminar allí perquè estem una discoteca en algun carrer, no. En Alemanya, per exemple, els carrers són prou molt oscurs. No hi ha per això més robatori ni més altres coses, va. Bé, després parlem d'un desinvent, de dir, parlem de la llum artificial, parlem del làser, no? De les aplicacions del làser, que són quasi infinites, i que van ser inventades als anys 60 i va revolucionar, diguem-ne, la tecnologia. Tenim làser de totes les àrees. Tenim làser aquí, a l'ocupat, tenim làser en els supermercats, etc. També tenim un làser. I té moltes aplicacions. També són totes arribades làsers en comunicacions. Ahir gastem una llum que és infraroja, que no és capaç de detectar, està fora de la nostra capacitat de veure, però quan fiques una fibra fluorescent se veu. Però això té que veure, aquesta fibra òptica va servir per a crear làsers polsants ultracurts. Què significa ultracurts? Per això va arribar a valdre el Premi Nobel a Donna Strickland i el seu cap fa 3 anys,
Premi Nobel de Física, en molt poquet dones que dones més que ha tingut el Nobel de Física, i dona Strickland va dir per la creació de sols lassos, làsers, ultraprojectes, ultraprojectes, que això significa que la, són com flassos, val? Com fa una flash, que dona molt poquet. I molt poquet significa un femtosegon. Estic convençut que molta gent no sap que és un femtosegon, però és imaginar-vos que en un segon, cap un 1, darrere 15 zeros de femtosegons. És com la diferència entre un segon i la dada de l'univers. És com anar-se a l'altre costat de l'espí. Tens tant curts que podem veure com es mou un electró dins d'un àtom. Aquests làsers tenen un problema i gastant fibra òptica per seguir eixamplar-los, per posar tot a collir-los, i tenen moltes propietats. Per què? Perquè fan uns talls supermets per a medicina se gasten, no prosperem. Els tan curts no transmissin calor fora. O per exemple, este va acabar fa un mes, quan estava a Grècia jo. Aquí. Aquí que donar-li aquí. Va. A veure. A veure. Bueno, per a exemple, obres d'art, per a conservar-les. Bueno, tenen un pigment, li fiquen a l'estàtua que té milers d'anys, els grecs, val? I una altra de pigment que caigui en un porto pel, i la seva i paret de jambo, val? I com és tan curt, no penetra en la roca, no se carrega la roca, només se carrega la substància que ha acumulat, la pols, que s'està acumulant, fossilitzant, no? I este de baix no és igual, no? Però ja ve més endavant, el segon ho van ensenyar allí en el museu de l'Acròpolis, val? I són tots els tipus de làser. Val? Ahí van netejant i van aixecar tot net i... Aquí jo com ja ha deixat pràcticament neta la part de l'estàtua. Val? Per a diferents obres d'art es poden utilitzar de restauració. Bueno, també s'utilitzen per a les ulls, val? Les miopies, el astigmatisme, etc. Per a depilar, inclús per a tallar metall. Això és la potència que vagi gastant. I fa uns talls, és un super deixar la junta que no se queda irregulada ni res, els talls molt més. Després, hi ha una pregunta que és més filosòfica, que intentem abordar un poc, no? Però no amb perquè cada capítol d'això podria fer un llibre d'educació, bàsicament. Què és la llum? No? Una ona, una partícula. No sé si això, es comporta a vegades una ona, a vegades una partícula, perquè nosaltres coneixem com a ona o partícula. Una propietat de les ones molt important és la dimensió. Per exemple, aquí veiem que quan arriba per aquest forat de la bahia, pues, tornen així, veu? No ve són males, aquí. És a dir, això és típic de les ones. Una partícula quan hi és, és recta. Val? Una direcció o una altra, però no fa una onada. Però la difracció que podem veure quan el sol passa, per exemple, per unes branques, quan fiquem la mà i el forat de la mà anem passant, quan veu aquests ratxos que s'hi cap allà, doncs això és difracció. Val? De la llum. Per efecte de les zones, i que depèn de quin obstacle troben en el seu camí i si hem de fer quan es difracte, cada color és en una direcció. És un poc com era de Sant Martí. Ell fa reflexió, no fa difracció, però és pareu. Quan veiem un segon DVD, pues, veiem aquí tota la franja de colors. Això és perquè els pics de la informació són xicotets, quan la llum ho veu, pues, difracta. Val? Cada color és per un obstacle. I mirant com se mou la llum, com si s'esviada poder saber la estructura que tenim ahí. Això és molt important. Això és molt important perquè es diu confusió mòxica, i de fet, aquesta propietat de difracció de la llum, no sé si coneixeu aquesta fotografia, la fotografia 51, de Rosalind Franklin, que estava treballant amb Watson Crick, que estava en el Premi Nobel, ella era l'autora, i estava fent raigs analitzant mostres d'ADN. En aquesta X que trobeu aquí, que m'he estat que vaig fer aquí fa 3 anys, ho vaig replicar amb un làser vermell i un moll, val? Ens diu que l'ADN és una espiral. I ens diu quin tamany és l'espiral. I ens diu
que no nos respirar, porque falta aquí un forat negre. El forat negre es, no sé si es una placa geográfica, está negro porque entra la llum y va velat, ¿vale? Porque es un negativo, ¿no? Que está, no la llum está negro, el forat negre es aquest. Doncs quan falta el quart, sabem que és que no s'hi ha ells, que hi ha dues, i estan separades un terç de període. Val? Ostres, això va ser per descobrir com és com la medula d'ADN, i avui dia s'han creat serveis gèniques i tal, estan canviant la medicina, estan donant molta qualitat de vida, perquè no podíem imaginar, i això va ser l'any 1953. Més tard va donar el Premi Nobel, Rosalind Franklin no va ser molt reconeguda perquè Watson també va atacar prou i perquè treballava amb ratxins, que és llum, és prou cancerígen. Va fer un càncer d'ovari galopant i va morir en el 58. Val? Però el seu descobriment, aquesta fotografia, per a mi és la fotografia científica més determinant de tot el segle XX. En el següent, com ha dit Jaume, jo treballo molt en l'holografia i bueno, doncs tenen un capítol dedicat a l'holografia. A la CAN, a l'Universitat de la CAN, hem fet un centre d'holografia, el primer holograma d'Espanya va ser registrat a la CAN, a l'Universitat de la CAN. El tresor de Villena està holografiat, per exemple, que és un poc que van portar en el lloc d'un cotxe de Villena a la CAN, que feien després dels anys 80, que s'hagin de marcar aquí amb tot el tresor de Villena dins. I bé, que es tracta dels hologrames que són capaços de tindre una ona que en les fotografies no tenim la intensitat, tenim de tenir la fase d'ona, com he dit, la fase dels ulls, dels oïdes, que dona la profunditat, la distància, va? Com estan vibrant els fotons. I ho gravem en referència de dues zones. Hologrames tenim tot de bandes en els salits de crèdit, perquè és un element de seguretat molt important. En els codis de barres, els hologrames, i en els billets de 50 euros, 20 euros, tenim hologrames que són molt difícils de duplicar i de falsificar. I més, calia treballar en hologrames de crear i etc. Parlem també de les segle XVIII, comunicacions òptiques, va fer el primer telègraf òptic, França. França ha sigut sempre molt potent en l'òptica. De fet, l'idioma de l'òptica, fins que ja l'anglès ho ocupa tot, era el francès. I el que fan les fibres òptiques és com aquí. Tens un raig d'aigua i és capaç que la diferència de velocitat és capaç de confinar tota la llum dins del raig d'aigua. La llum no s'escapa. La diferència de l'índex de refracció, que es diu, de velocitat entre interior i exterior, fa que funcionen les fibres òptiques, que són necessàries. O no, plàstic, general, naturalment. I és increïble veure la enginyeria que tenen el món guanyant cables que creuen l'Atlàntic, arriben a Austràlia, de fibra òptica, són cables grossos, i que fan que la informació es transmetisca a l'estat de la llum. Fa moltes voltes que, per exemple, la ràdio, quan escolteu un partit de futbol, arriba abans el senyal de la ràdio, que el senyal de la televisió que ha d'anar al satèl·lit i tornar. Perquè creuen per aquí. Va per aquest tipus de fibres òptiques que són molt marcades. Després van anar allà també, però no tenen que anar allà i tornar. Segons el decalatge, ja us vegeu, la qualitat de cables. És una brutalitat. Creuen tot el dia la informació per allà. Estan en subterrani i travessen l'oceà. També estan parlant un poquí de la computació òptica, del xip òptic, que segurament serà capaç de canviar tot el concepte d'ordenadors. I l'últim capítol, ja per acabar, és parlem de com veuen els robots. Avui dia tenim cotxes que conduixen sols, necessiten conductor, robots humanoides, tenim també en medicina, tot el que aconsegueixen veure les proves diagnòstiques. Tot això té una programació darrere que diu la visió artificial. Aquí el robot sap si té que apretar molt o poc cada objecte, si té una llima, una pilota de golf o una caixeta, si té que apretar molt i quin tamany té, té que saber-ho, no?, per agafar-lo i detectar-ho. I tot això, doncs, parla un poc de l'últim capítol de visió, com veuen els computadors. Com veieu, m'ha portat la natura, la història i arribant fins a la tecnologia més darrere. Això més o menys és el que compta en llibres, sense fer cap spoiler, almenys espero que us anem a llegir-lo. I bé, si veig en altres transportes de sol, després estem a casa, fa uns dies,
y yo creo que bueno, es realmente espectacular, es una pregunta de categoría, a una semana. Y bueno, gracias sobre todo por venir, espero que me te parla más rápido, se me comenta antes, ¿vale? Y si tenía una pregunta o una cosa, me pueden decir. Gracias.